Hola a totes i a tots, benvingudes a una activitat més de la Biblioteca Pública Municipal d'Onda. Arriba ja el primer dia de novembre, la darrera nit d'octubre, el dia de Tots Sants i la nit més fosca de l'any. L'any 2016 el Museu Valencià d'Etnologia va iniciar una campanya que es diu Espanta la por i que tracta de difondre tota la cultura popular valenciana precisament de la por, les nostres llegendes, els nostres monstres més foscos. El 2017 el Museu Valencià d'Etnologia va convidar a totes les biblioteques municipals, als museus, a que participaren a difondre la nostra cultura de la por. I la Biblioteca d'Onda es va sumar. Des d'aquest 2017 no hem deixat de participar en aquesta campanya i enguany ja la tornem a tindre així. Precisament avui vos presentem un acte, creiem que molt especial, perquè inclou algunes de les narracions fantàstiques més tradicionals de la nostra cultura popular de la por. Segurament no seran les que més por donaran, però sí que són aquelles que considerem que qualsevol persona que visca en les nostres terres ha de conèixer i ha d'incloure en el seu bagatge cultural. Per presentar-vos-les, comptem amb la participació de narradores i narradors de tota la nostra terra, vingut de diferents llocs. Tenim a Modena Francesc, tenim a Miquel Puig, tenim a Laia Serna, jo mateix en contaré una altra i per unir-nos a tots comptarem amb l'ajuda de Francesc Gisbert, que ens explicarà un poc tot el tema de la cultura i les llegendes de la por valencianes. Esperem que les feu vostres, esperem que les incorporeu a les vostres narracions, esperem que les transformeu per fer-les arribar a la gent menuda que tingueu per casa, que confiem en nosaltres, que precisament enguany tenim un monstre ben gran i ben gros que volta pels nostres carrers i per les nostres cases i ens calen ferramentes que ajuden als nostres menuts i a les nostres menudes a afrontar i a superar les seues pors. Des d'ací, moltes gràcies a totes i a tots per seguir-nos, per estar pendents del que se fa des de la biblioteca i confiem que aquesta campanya que comença avui en aquest acte i tots els que hem estat preparant vos agraden i gaudiu moltíssim d'ells. Moltes gràcies. Totes les cultures tenen un imaginari popular que naix dels contes, de les llegendes, de les rondalles, que temps a temps eren conegudes per tota la població, però que ja modernament només són conegudes per una part molt reduïda, la gent gran, els iaios i les iaies, o bé els estudiosos. Els valencians també tenim un imaginari popular, una mitologia pròpia, que avui en dia no és tan coneguda, però que gràcies a campanyes com Espanta la por comença a tornar a donar el seu fruit en els més menuts, en els xiquets i en les xiquetes. La globalització té tendència a que només coneguem que són els zombis, que són els vampirs, que són els homes llocs, però clar, oblidem que nosaltres també tenim monstres valencians, monstres com les bubotes, o monstres com el butoni, la 40 maula, l'home del sac, que tenen la seva història, que tenen el seu caràcter, que tenen tota una sèrie d'aventures que des de les escoles podem aprofitar-les molt bé. Fet i fet, hi ha docents, mestres que em comenten que ells treballen tot el tema de les espantacriatures, dels nostres monstres, no solament per Tots Sants, sinó en altres èpoques de l'any amb els xiquets, i és una cosa que els agrada moltíssim, perquè els monstres avui en dia no solament són per a espantar, són per a ajudar els xiquets que no tinguin por i que puguen superar totes les seues temences o totes les seues implicacions. A la comarca de l'Alcalater, als peus del Penyagolosa, però enfilat a més de 1.000 metres d'altura, allà dalt d'una mola tallada al ras per un precipici conegut com la Roca, s'erigís el poble de Xós, una vila menudeta, de carrers empinats que porten fins les runes d'un castell àrab.
En aquelles terres altes vivia un masover que es deia Joan. Tenia uns roures amb unes bellotes agres que usava per alimentar el ramat. Però entre tots aquells arbres n'hi havia un que, pel prodigi d'un sant o d'un màrtir, ningú ho sabia certament, donava unes bellotes dolces com les taronges que es collien a les terres baixes. El retor de Xodos, mossèn Vicent, deia que l'arbre de Joan era l'últim que Déu havia plantat durant la creació i, en ser l'últim, havia dotat els seus fruits amb el do del sabor exquisit. Joan era un home acabalat. No sols nodria la seva economia del ramat, sinó que venia les bellotes al mercat de Xodos, a Atzeneta i Lucena del Cid a preu d'or. Tot el món volia tindre les seues bellotes dolces en casa. Alguns les menjaven, altres les ofrenaven a la Verge. Les bellotes d'en Joan eren tan famoses que fins i tot els veïns de Xodos els havien composat un passodoble. Joan era ric, en efecte, ric com un rei, però temerós com una rata. Joan començava a treballar en eixir el sol i corria a refugiar-se a casa abans no s'amagara, pues si hi havia res que li causara més espant que li furtaren les seues valuoses bellotes, era la nit. Joan temia la foscor, la temia amb tota l'ànima, ja que es deia que aquella era terra de dimonis. Les llegendes contaven que a la rebella de Sant Joan, passada la mitjanit, s'obria un tall a les entranyes del Penyagolosa i d'allà sorgien dimonis, dracs i tota classe de bestioles. En Xodos també vivia Narcís, un jove de només de 15 anys, a qui tot el món havia donat per perdut. No tenia pares, tan sols una iaia cega i calva que no li parava massa atenció. Narcís havia deixat els estudis, no cuidava el ramat ni treballava per a cap capatàs, sols es preocupava d'ell mateix. En més d'una ocasió s'havia colat en la hisenda del masover i li havia furtat unes bellotes que després venia d'amagats en pobles llunyans. «S'ha acabat això de furtar bellotes», va dir un dia en Joan, cansat de tant de furt. I com que no s'atrevia a passar les nits al ras, es va fer construir una caseta de guàrdia amb molta llum. Allà passava les nits en Joan, a la llum del quinquell, amb el rifle a la mà, esperant que algun brivall s'apropara al seu arbre per a descarregar-li un bon perdigó al cul. Al poble ràpidament es va escampar la veu. Les bellotes del masover quedaven fora de l'abast dels lladres. Mala fortuna la nostra! S'ha acabat guanyar dinerets extra amb les bellotes del tio Joan, es lamentaven els brivalls en la taverna de Xodos. Qui més qui menys havia furtat alguna vegada una bellota per omplir la panxa o la butxaca. El masover és pitjor que un agutzil, passa dia i nit vigilant que ningú s'emporta els seus preuats fruits. Però Narcís no veia tan difícils les coses. El masover es creu molt valent dins d'eixa caseta, però encara té una cosa en contra. «Quina?», van preguntar tots. La por. Joan tem la nit i les espantacriatures que habiten la foscor. «Ves en compte amb les espantacriatures. En esta terra n'hi ha tantes que no es poden ni contar. Les escletxes que s'obrin en el Penyagolosa porten directes a l'inframón. Sobretot en la nit de Sant Joan», va afegir el taverner. «Eixa nit s'obrin les portes de l'infern i els horrors sorgeixen de les muntanyes per endur-se animals, bèsties i humans». Bufa la flamma, la foscor, bufa la flamma i fa calor, bufa la flamma, bufa-la i la foguera ballarà. Cantusseja Narcís, una vella cançoneta infantil de les fogueres de Sant Joan. Si bufes amb força, espantaràs els espantalls. Allà tu, Narcís, però has de saber que hi ha coses amb les quals no s'ha de jugar. A Narcís, totes aquelles històries li pareixien contes per a xiquets menudets. De fet, recordava una vella llegenda que li contava la seva iaia calva, la llegenda d'una bubota, un fantasma cobert amb llençols blancs que rondava els camins i espantava els viatgers confiats. El pillastre Narcís, aleshores, va tindre una idea. La nit de Tots Sants, Joan el masover va eixir de casa abans que enfosquira i es va tancar, com sempre, a la caseta de guàrdia.
Mentre la lluna pujava al cel, Joan girava la clau al pany una i altra vegada i després passà els forrellats. Un forrellat pels dimonis, altre forrellat per les ànimes en pena, altre per els malignes que habiten la nit, altre per les bruixes. I què hi ha del meu forrellat? Una veu va sorgir de fora de la caseta. Qui és? Pregunta en Joan. Per mi no passaràs cap forrellat. El masover va anar corrent a la finestra, va guaitar i junt al roure va veure una figura blanca coberta d'amples llençols que l'assenyalava directament. Soc Bartola, reina de les bubotes, i vinc a per les teues bellotes. Joan va fer un bot tan alt que quasi toca el sostre amb el cap i va caure sec a terra. La bubota va fer un crit de victòria. Davant dels llençols s'amagava en Narcís. Aquell malfeiner es va apropar a la caseta, va mirar per la finestra i el va veure estès a terra. El pit del masover ja no es movia. El seu rostre estava pàl·lid com un vidre deslluït i els seus ulls ja no transmetien vida. Joan el masover havia mort de por. El cor se li havia parat de l'espant. Narcís, encara cobert, amb els llençols de bubota, esclatà a riure. Ara què, masover? Què faràs amb les teues valuoses bellotes? No patisques, jo m'ocuparé d'elles. Vaig a fer negoci del bo. Narcís li va traure la llengua al mort i va córrer fins al roure. Esta vegada no es va conformar amb prendre un parell de fruits. El lladre havia dut un sac. El va omplir fins dalt amb totes les bellotes, menudes i grans. No en va deixar cap. Després, amb una destral, va talar el roure per a que ningú poguera aprofitar-se dels seus fruits. Disfressat de bubota i amb un sac de bellotes a l'esquena que ben bé podia valdre els seus bons reials, emprengué en marxa a un refugi que tenia a les muntanyes. Era mitjanit de la nit de Sant Joan, l'hora de les bruixes. La seua veu canterina retronava entre les parets de pedra del camí. Bufa la flamma de foscor, bufa la flamma i fa calor, bufa la flamma, bufa-la i la foguera ballarà. Bufa la flamma, bufa el foc, juga al joc, conta la història, perdràs tota la memòria si no trobes el valor. A la nit de la rebella encendrem una foguera, a la nit de Sant Joan farem junts la festa gran. Contarem una llegenda, cantarem cançons i rimes, ballarà el abuelo i l'abuela, escoltarem a les veïnes. S'endinsava la falsa bubota cap a les entranyes del Penyagolosa quan una flama es va encendre al camí que deixava enrere. Una flama verda i esmorteïda. El lladre va fer un bot a un costat i va esperar que aquella llum s'apropara. De sobte, les burles de Narcís se li van congelar a la gola. Davant dels seus ulls va aparèixer una comitiva d'ànimes en pena. La Santa Companya, li diuen a la terra gallega. Enmig dels morts anava Joan, el masover, blanc com la sal, amb una mirada perduda en l'infinit. Al capdavant de la processó anava un ens destacat i el seguien homes i dones de la comarca que havien faltat en temps recents i que Narcís havia conegut en vida. El brivall va estar a punt de tornar-se boig de por. Les històries de les que tant s'havia burlat en altre temps prenien forma davant dels seus ulls. Narcís es va tapar encara més amb els llençols i es va fer una boleta a la vora del camí, desitjant que la comitiva seguira endavant sense adonar-se de la seva presència. Però una veu d'ultratomba li va glaçar la sang. Companya i amiga bubota, què fas encongida a un costat del camí? Alça't! Narcís, en comprendre que no hi havia ningú més, va saber que es dirigia a ell, tremolant, i amb els llençols de la bubota per damunt es va posar a Estava campant per ací, a veure si trobava un ribàs on fer una cabotadeta. L'ens fantasmal va riure i tots els fantasmes van riure amb ell. L'únic que va romandre en silenci va ser en Joan el masover, que seguia al centre de la comitiva amb la mirada perduda. Bubota, gandula i mantrosa, és la nit de Sant Joan, nit de bruixes.
Els fantasmes entren i ixen de l'inframón i tenen permissió a espantar els vius. No pots deixar de banda les teues obligacions d'espantacriatures. Esta nit me l'he agafada de festa. No hi ha festa que valga, bubota mandrosa, a pencar com Déu mana. És que no ens veus a nosaltres. Hem anat a recollir a este bon paisà que ha estat vilment assassinat esta mateixa nit. L'ens fantasmal assenyalà en Joan el masover. La nostra missió és dur-lo a l'altre món, el món dels morts, on serà jutjat. Res, marxeu. Tingueu molta sort i que el viatge vaig a bé. La falsa bubota ja es disposava a fer mitja volta i tirar a fugir quan l'ens professionari la va detindre. No marxes, bubota mandrosa, que ben bé sabem que a la menor oportunitat et tombaràs a la voreta del camí a dormir la mona. Tu aniràs a esta professó de difunts i ens acompanyaràs a l'altre món. Narcís va fer un vot. Ell, al món dels morts? No, res d'això. El brivall agafà els llençols que el cobrien i estirar. Volia llevar-se'ls, però no es desenganxaven del seu cos. Però què fas, bubota mandrosa? Jo no sóc una bubota, sóc Narcís, el de Xodos, el de la iaia calva. Tots els difunts esclataren a riure. Deixa de posar excuses, arremanga't els llençols i a pencar. Te'n vens amb nosaltres directe a l'infern. Narcís cridava, estirava dels llençols més fort encara, però no se'ls podia llevar. Dos dels fantasmes l'agafaren i el van dur al centre de la comitiva de morts. Amolleu-me, que jo no sóc dels vostres, estic viu! Però cap dels membres de la comitiva escoltava les seues súpliques. L'únic que va dibuixar un mig somriure va ser l'esperit d'en Joan el masover. Quan la comitiva reemprengué el pas cap a les escletxes del Penyagolosa, els crits desesperats de Narcís es van perdre a la nit. A un costat del camí va quedar oblidat el sac del truà, un sac ple de bellotes dolces com la mel. Bé, doncs entre els dimonis valencians, la veritat és que són els més populars entre els nostres xiquets. Hi ha els dimonis. Els dimonis en tenim de molta classe, hi ha tota una dinastia de dimonis valencians. Hi ha el Butoni, no? Que és un dimoni que entra a les cases pel forat del pany i que és un espantacriatures que era invocat abans per les mares, per les iaies, per a fer por als xiquets. Tenim el dimoni Banyeta, que entra a les cases pel fumeral, té una banya fosforescent. Tenim també els dimoniets, que són de la família dels donyets, que són dimonis constructors, no? Dimonis que són capaços de concedir tots els nostres desitjos, però sempre a canvi d'alguna cosa. No? Poden fer una casa, un pont, qualsevol. També tenim uns altres dimonis més nostrats, com és el cas de la quarantamaula. La quarantamaula és un dimoni genuí, valencià, autòcton nostre, que adopta tantes formes com possibilitats de la por, és a dir, té formes infinites, perquè tot pot fer-nos por en un moment donat. I a més, en alguns llocs té una forma molt concreta, i és que es representa amb un dimoni que és híbrid entre gat i entre pollastre. Té aquestes dues possibilitats. A més, també hi ha els dimonis que enganyen o que tempten a les persones, no? Com per exemple el dimoni fumador de Penàguila o el dimoni capralenc de les rondalles de Rivalor ambientades a Petrer. És a dir, tenim tota una galeria de dimonis que són dimonis que si tenim intel·ligència es podem vèncer fàcilment. Si vas de ballada a Ontinyent, pujant per el bosquet, per allí, per el port del Portitxó, trobaràs un mas que es diu el Mas del Pi. El Mas del Pi fa anys, però no tants com perquè encara ho recorden la memòria dels vells. Vivia un home i una dona, el Quiquet i la Quiqueta. El Quiquet i la Quiqueta havien ja fet tot el que s'ha de fer abans no arriba l'1 i el 2 de novembre, el dia que s'ha d'estar a punt per a rebre a les ànimes del cel, que venen tots els anys per recordar que era allò d'estar vives i per veure si encara els honrem. Tenien les làpides netes, les flors al lloc i havien tirat unes castanyes al foc per a menjar-se-les aquella nit freda. Tranquils estaven, veient com el foc crepitava.
quan de repente, pum, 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 3 colps forts a la porta, secs, d'algú que tocava amb molta seguretat. Ai, Quiqueta, qui deu ser? Jo què sé, Quiquet, qui deu ser? I si no obrim, Quiqueta? I si deixem que es quedi fora, que pense que no n'hi ha ningú? Home, però si el fum per l'eixumenera, com va pensar-se que no n'hi ha ningú? Hem d'obrir la porta, Quiquet. Ai, és que... Va, tira, anem els dos. Quiquet i la Quiqueta van anar i van obrir el portaló. Quan el van obrir, van veure, a l'altra banda, un cavaller, un genet que anava damunt d'un cavall, un cavall negre. El genet era gran i també anava tot vestit de negre. Anava tan negre que el Quiquet i la Quiqueta no li van poder veure la cara. Però sí que li van escoltar la veu, sí, una veu com de barranc, profund, que deia: m'acompanyareu al cementeri vell? Sí que l'acompanyarem, va dir Quiquet a mitja veu. Demà, quan s'alci el dia, anirem. Què demà? Ara mateix! Ara mateix no pot ser, però... Clinc, clinc. El soroll d'unes monedes dins d'una bossa va ser suficient com per a convèncer, sobretot a Quiqueta. Va, Quiquet, vés, home, vés, si ara què has de fer, home? Mira, mentre se torren les castanyes, jo te trauré la burreta. Ja havia anat a treure la burreta i ja la tenia fora, Quiqueta. Ale, puja, Quiquet, va, vés davant, home. I Quiquet, sense poder acabar de decidir-se, va pujar a la burreta i... va tirar davant. I darrere... al pas anava aquell home damunt del cavall. Anava a la burreta, que les cametes totes rectetes no li paraven en terra. Tranquil·lament, al pas anava el cavall. Quiquet, nerviós, mirava de refiló i darrere només veia una ombra gran i negra. I això que la nit era clara i hi havia estels i mitja lluna al cel. Van arribar al cementeri vell, aquell cementeri en el que ja no quedaven làpides i les que quedaven estaven totes tapades per matolls i per herbes seques. Quan van arribar, l'home va descavalcar, es va apropar fins a la porta de ferro i com si ho haguera fet 1000 vegades, la va espentar i la va obrir. Es va queixar la porta. L'home va entrar al cementeri i Quiquet allí fora només tenia ganes d'anar-se'n, però la por el feia mantindre's quiet en el lloc. L'home es va engenollar davant del que a simple vista només semblaven un muntó de matolls, però hi va arrencar i allí es va il·luminar una làpida. L'home es va engenollar i en aquell moment uns núvols negres van cavalcar per el cel i van tapar els estels i també la lluna. Quiquet encara es va posar més nerviós en sentir la remor de la tronada que s'apropava. Mirava l'home i l'home es confonia ara en la negror de la nit. I no el podia distingir, però un raig va vindre a donar llum. Va partir el cel i aleshores Quiquet va veure alguna cosa que isia per darrere de la capa. Li va semblar que era el que ell pensava, però no s'ho volia creure. I una altra vegada, un altre raig va tornar a encendre la nit. I ara sí, ara ho va veure clar. I és que per baix de la capa d'aquell home hi havia una branca. No una branca, perquè es movia com una serp. I és que aquell home era un ésser amb cua. Quiquet va voler arrencar a córrer, però encara un tercer raig il·luminar més encara la nit i a Quiquet el van mirar 2 ulls rojos com a brases. Quiquet va quedar tan espantat que va fer mitja volta i la burreta anava en les cames sense tocar a terra i les cames que tocaven a terra eren les de Quiquet. Que vinga, corre, i la burreta
peus, i darrere va eixir el cavaller, que tranquil·lament va pujar al cavall i li va dir: no córregues, que de mi ningú no s'escapa. Quiquet va posar totes les seues forces igual que la burreta, i darrere al galop venia el cavall. Quiquet, obri! Quiquet, obri! Quiqueta tenia la porta oberta i quan Quiquet va entrar, van tancar. Pum! I en aquell moment es va escoltar: xoc! Quiquet i Quiqueta no van eixir a veure què era. Tota la nit se la van passar al corral, allí, abraçats a la burreta. Quiquet i Quiqueta. Només quan els pardalets van cantar es van atrevir a obrir la porta de fora. I va ser quan van veure que la porta de casa estava creuada per 4 rius negres, els 4 dits que havia deixat el dimoni marcats a la porta. I és que a Quiquet i a Quiqueta els havia anat d'un pèl de que el dimoni no se'ls haguera importat. Així que ja saps, si vas de ballada a Moixent una nit i passes per el Portitjol i arribes al Busquet i veus el Mas del Pi, si viatges sol, només aniràs acompanyada o acompanyat de la teua por. Alguns dels mostres valencians remunten a l'època dels àrabs. Són personatges que em venen a la memòria ara que som a l'Alcassaba del castell d'Onda. I tenim moltes llegendes que parlen de tresors amagats a castells, tresors de l'època dels àrabs. Uns tresors que poden estar guardats per gegants, també altres personatges de les nostres històries, poden estar guardats per dracs, per criatures fabuloses, o fins i tot poden tindre de guardianes a dames encantades, les nostres encantades, perquè aquestes dones no solament són aparicions de rius, de fonts, sinó que també s'apareixen de vegades a castells. Formen part de la nòmina d'espantacriatures que venen més de la cultura àrab. Un dels més coneguts és el Moro Musa, invocat per les mares i els iaios per a fer por als xiquets. I com ell, altres que han passat també al nostre imaginari popular. Musa! Musa! Amb el seu nom, amb aquestes lletres, ens ve de seguida la sensació de por, la pell se'ns aborrona. Diuen que la llegenda del Moro Musa va començar allà al nord d'Àfrica, quan se li va encomanar sufocar una revolta. I va arribar allí amb el seu company, el general Tariq, i va fer una solució tan salvatge i cruel, no va deixar viu a cap persona, ni per menut que fora, ni per vellet o velleta. Una estesa de sang en terra, de cadàvers, una terrible pudor a mort va deixar el seu pas. I sembla que aquella nit, quan va caure el sol, amb el roig de la sang sobre l'arena del desert, es va produir l'encanteri que el va convertir en un bruixot. Des d'aquell moment ja no sabem més que si Musa seria menut o gran com un ogre, però la seva llegenda es va escampar per tot arreu. I des de les terres d'Àfrica vingué també cap a la península amb una flota que creuava la mar Mediterrània, se va acostar a les Illes Balears, sempre acompanyat d'una tempesta, d'una boira constant, i les gents quan sentien dir «Que ve Musa! Que ve Musa!», tot el món pegava a fugir. I va arribar i sense trobar cap obstacle conqueria aquelles illes tan precioses. I de les illes a les nostres terres, deixant la seva petjada fins i tot en la ribera, on hi ha una font que conserva el seu nom, la font
font i la torre Musa. Sí, les que formen aquell baluard de defensa de la ciutat de València. I així, durant molts anys, es va escampar la seva llegenda per tot arreu dels territoris i fins al dia d'avui encara tenim por quan sentim dir que ve el moro Musa. La història que contarem avui és la que va succeir així ben a prop, a la vall d'Uixó. Diuen que va arribar Musa ja vell, major, no l'acompanyava cap exèrcit, portava una capa que el tapava tot, però quan la gent se trobava en ell i el mirava, veia que tenia uns ulls desorbitats que desprenien malignitat i ferocitat. L'acompanyava un gat que portava així al muscle, que li dien mala pell i que sembla que li parlava a cau d'orella. I amagat baix la capa, una serp envoltada al seu cos, Bocabadall era el seu nom. Des de que va arribar allí i es va posar a viure en una cova que hi havia allà dalt, des de la que controlava tota aquella vall preciosa, plena d'alquerietes i de masos, una boira constant va cobrir aquelles terres. I ja tota la gent va pensar que allò era un mal presagi, un mal auguri. Quan veien una tronada i cauia pedregada, és per culpa d'aquell bruixot que ha vingut. Quan veien que les collites no anaven, és per culpa d'aquell bruixot que ha vingut. I el seu gat es passejava per les nits, per aquells poblets. Sembla que escoltava el que diuen les persones i després li ho contava a Musa. I un dia, a poqueta nit, a l'hora baixa, Musa va baixar cap a aquella vall, caminant, en el gallato en la mà, coixo com estava. Tota la gent tancava les finestres, els finestrons, les portes, excepte en una casa que brodava una noia ben bonica allí a la vora de la llar. Flor de nit era el seu nom, i brodava amb fils d'or els llençols del seu dot. I Musa, que venia buscant-la, va mirar per la finestra, va veure que estava allí dins, i amb el seu gallato trenca la porta, bam! I entrar cap a dins. Sa mare de la xicota que estava cuinant va vindre de seguida. Què passa així? Qui eres tu? Però el gat mala pell li va botar i li va arrencar la pell de la cara. Tot va començar a xorrar de sang, els tendons, les venes al descobert. La xicota cridava, mare! Mare! El pare, que estava en el corral, va entrar corrents amb una branca en la mà. Què passa així? I la serp se li va tirar damunt i li va picar al coll i va caure estès en terra. La pobra xicota vinga a plorar. Mare! Mare! Allò era un riu de sang. Ja sé que estic passant una miqueta, però sé que vos agrada molt això de Juego de Tronos i de vikingos i aquestes coses, Un poquet de gore. Després me diueu. Bueno, va, continuarem el conte. El Musa agafà la xicota i se la tirà al llom. I coixant com anava se l'ha emportar. I més que ella cridava que els seus crits es sentien per tota la vall, ningú va eixir a salvar-la. Se la van portar allà dalt de la cova on vivia. En les seues pròpies mans va escarbar un clot en terra, va col·locar la xicota dins amb un encanteri, la va tapar amb una fusta i ho va cobrir d'arena i escopir damunt. I va dir ben fort a tota la vall, si hi ha algun valent que vulgui vindre a salvar-la, que vinga ací i escupisca sobre esta terra. Passà un dia, passaren dos, passaren tres, el tercer dia. En la conversa del mercat tot era, jo me'n vaig, és un mal auguri que hagi vingut este home ací, jo me'n vaig, és senyal d'un mal presagi, mira no van ni les collites, mira el que li ha fet a la xicota. Encara convingué un cavaller ben valent, Jaume Ferrissa, amb el seu cavall, Ferro Valent, que venia de lluitar contra els moros en les terres del Xúquer. I quan va sentir contar aquella història, va dir, jo aniré a salvar-la. I amb el seu cavall s'empujà fins a la cova i en arribar allí tragué la seva espasa. Desperta, Ferro! Per Déu i per Sant Jordi! En sentir això, Musa va enviar la seva serp.
La serp es movia amb molta agilitat. Jaume lluitava contra ella, no sabia com apartar-se, volia matar-la, no hi havia manera, però al cap d'una estona aconseguí, ras, partir-la en dos. I la sang de la serp regalimà sobre la terra de la cova. Musa cridà, ah! Li havien mort el seu animal més fidel. I va eixir coixo com estava, amb la seva espasa de mitja lluna, a lluitar contra Ferrissa. Ras, ras! Li feu un tall en el braç dret, però Ferrissa era ambidestre. I agafà l'espasa amb la mà esquerra i continuà lluitant. Ras, ras! Musa no se resistia. Era vell, però molt fort. Era com un gegant. I aconseguí quasi acabar amb el cavaller cristià, però en l'últim moment Ferrissa li aconseguí tallar els tendons del turmell. Ras! I Musa caigué agenollat en terra. Ah! I Ferrissa li clavà l'espasa al mig del pit, li l'obrí, s'obriren les costelles, caigueren els pulmons, el fetge, l'intestí. Ma que vos agrada la sang, eh? Acabar amb ell. El que no sabia Ferrissa és que quan la sang de Musa es barrejà amb la sang de la serp en aquell caldo que es va fer en la terra, s'anava a produir l'efecte de l'encanteri que tenia embruixat a Musa i brum! D'allí es creà una bèstia incontrolable que tenia en la cua un cap de serp i en la cara un cap de drac. No cabia dins d'aquella cova i el primer que va fer va ser veure passar el gat malapell, agafar-lo a la boca i arrefilar-lo contra la paret i fer-lo en 1000 miquetes. Que l'esguit de sang li va anar a parar a la cara de Ferrissa. Va fer així per apartar-se allò. I Ferrissa va ser ràpid d'enginy i va pensar, si esta bestiola no sap ni que malapell és el seu amic, és que no té ni coneixement, la va traure amb l'espasa, va fer que vinguera un reflexe del sol i el drac vingué a buscar-lo i el mateix va fer amb la serp i quan la serp vingué a buscar-lo i la serp i el drac es van veure, ras! Es devoraren l'un a l'altre, igual que havien aparegut, desaparegueren. Ferrissa pujà a la cova, escopí sobre la terra, desenterrà la gerra, tragué a la xicota i foren feliços i menjaren pastissos. Des de llavors s'ha seguit parlant de Musa, però ja no se l'ha vist mai més. I conte contat, confia que us hagi agradat. Entre les criatures fantàstiques, l'imaginari valencià, hi ha algunes que fan referència a festes, no? Que se situen en festivitats. Per exemple, tenim el bestiari fantàstic que apareix a les processons del Corpus, la tarasca, la tartaruga, el drac del patriarca en alguns llocs, modernament els dracs dels correfocs, també els nanos i gegants que tenen les seues danses, els seus balls particulars. I n'hi ha un en concret que està popularitzant-se últimament, que és l'home dels nassos. L'home dels nassos s'apareix l'últim dia de l'any i té tants nassos com dies li queden a l'any. És un personatge que abans els pares enviaven els xiquets a buscar-los. A córrer i buscar l'home dels nassos. I anaven buscant-lo per fondes, per places, el buscaven i sembla que no el trobaven mai, era aquest misteri d'anar a buscar. L'home dels nassos té un parent cap al sud, a Cocentaina, i és l'home de les orelles. El mateix personatge, però en comptes de nassos té orelles. L'home dels nassos és molt conegut pel nord, per Catalunya, també per algunes zones de Balears, i així al País Valencià, només per alguns llocs en concret. I un exemple com l'imaginari fantàstic no solament se situa en el camp dels contes i les llegendes, sinó que també arriba al camp de les nostres festes. Això diuen que era fa molts anys, tants que la memòria dels vells ni ho recorda. Un poblet xicotet de muntanya. Igual estava a l'altra banda de món. O igual era l'antic poble de Benitandús, així, al nostre costat. Bé, aquell poble de muntanya era el típic poblet de cases de parets gruixudes, de pobles costeruts, empedrats. Un poble que en els últims anys havia conegut riquesa gràcies a les bones collites i al saber fer de la seva gent treballant les terres. Doncs bé, en aquell poble havia arribat
la nit de Cap d'Any. Si normalment la gent es retirava més bé tardet, els homes esperaven al casino, les xiquets i les xiquetes jugaven al carrer. La nit de Cap d'Any la gent no s'entretenia tant, perquè de totes les cases eixien unes oloretes. Les dones estaven des de ben enjorn a la cuina, entre olles i cassoles. I en el putxero d'eixe dia entrava de tot. Les pilotes eren aixina de grans. Així que xiquets i majors, pronte, ja s'arreplegaven a casa. Bé, tots no. Salvauret era una miqueta especial. Salvauret era un xiquet desficiós, desinquiet, i damunt dels que ho saben tot. Era un set ciències. Ell era el típic xiquet que l'última cullera tenia que ser la seua, li deia sempre sa mare. Estava fins així dalt, pobra dona. I a la seua iaia la duia. Va, iaia, que tu ja estàs per la retiro, dona. La iaia li deia, ai, Salvauret, quan canviaràs? Quan canviaràs, fill meu? Mira que sap més el dimoni per vell que per dimoni. Que sí, iaia, Així que, ixe dia, a primeres hores de la vesprà, quan ja s'havia fet de nit i totes les persones estaven replegades ja en les cases esperant la taula parada, Salvauret va eixir de sa casa. Ara que esquadrinya sí, ara que esquadrinya allà, perquè clar, ell havia de ficar el seu nas en tots els llocs. Ai, Salvauret, ixe nas teu, és que ixe nas teu és un nas especial. I vaja que sí ho era. El nas de Salvauret, a la punteta, tenia una piga rematada, una piga en forma d'estrella. Així que Salvauret va eixir al carrer, ara que li xafa la cua al anar, al gat, ara que me posa a jugar així, ara que faig un foraet allà. I mira, va agafar una nou, la va partir i es va començar a fer una carrera amb les dues parts per una escorrentia que anava al costat de la vorera. I seguint a les dues meitats de la nou, Salvauret va arribar al final del poble. I quan ja tenia pensat tornar cap a casa, eixe nas seu va olorar això és corder rostit i no és de cap de les cases, ve del mig del bosc, i jo m'ha de quedar sense saber qui està fent este menjar tan bo, i jo que sóc tan sabut puc saber que estan ficant-li tamer, romer i alfàbrega, i jo he de saber què està passant ahí. Així que Salvauret va anar endinsant-se dins del bosc, i a poc i sense adonar-se va anar més a dins fins que va arribar a una clariana on faria anys i panys que no arribava ningú, ni caçadors, ni ramaders, ni ningú. I al mig de la clariana hi havia una foguera, i en la foguera un corder rostint-se, i al costat de la foguera un home, una figura de capa negra i barret d'ala ampla. Quan Salvauret va arribar, va sentir arrima't, Salvauret, que estava esperant-te. Salvauret es va quedar sorprès, com potser que sabia el meu nom. Però clar, que ell havia de quedar-se sense saber qui era? No. Salvauret es va arrimar. Vaja, Salvauret, veig que el que havia sentit era veritat. Tens un nas ben bonic. Oh, el meu nas no és que siga bonic, és que és únic al món. Vaja, sí que és veritat, ixe nas és una meravella. Un nas tocat per una estrella, va dir el desconegut. I Salvauret, mirant aixina de reull, va dir: vaja, el teu, en canvi, és més lleig que el d'un porc tirant-se un pet. L'home es va mig riure i en eixe moment va començar a cantar. Soc l'home dels nassos, un nas ací, un nas allà, i com van passant els mesos, cada dia perd un nas. A la primavera encara en queden 300 nassos. I amb tanta nàpia a la cara espante els més audaços. A l'estiu ja me'n queden la meitat
i si més cabussa el riu s'ompli d'aigua cada nas. A la tardor encara em queden 60. Ja quasi puc tapar-me'ls tots amb el gorro i la bufanda. Per fi el darrer dia de l'any només em queda un nas i si em creues pel carrer sembleu un home normal. Salvador no va deixar-me acabar. Calla, un home normal, calla, un home normal. A mi el que me pareixes és un tio en un nas molt lleig. Fes el favor i demana'm de sopar. De sopar? Este corder és meu i jo sol me'l vaig a sampar. Com que? No, sóc el teu convidat. El meu convidat? A mi d'això ningú m'ha informat. És la nit vella. I els majors han de fer el que diguen els xiquets. La nit vella. I em pita l'orella. Si corder vols menjar, una endevinalla a la primera hauràs d'encertar. Salvadoret es va quedar un poc parat i l'home dels nassos li va dir: vaja, no eres tan sabut. Per a tu res serà desconegut. Soc supersabut, soc el més sabut del poble. Vaja, del poble, diu. És més sabut una perdiu, li va dir a l'home dels nassos. Del poble del corral i del carrer de la Llimeta, la parra i de... Soc el més sabut del món. Dime l'endevinalla i veuràs com l'encertaré. L'encertaré. D'acord. Però si no l'encertes, una cosa et demanaré. I l'home dels nassos va allargar la mà, la va traure entre la seva capa i va mostrar una mà ossuda d'ungles negres. I amb el dit índex, i sense dir res més, li va tocar el nas a Salvadoret. Salvadoret es va posar un poc nerviós, però clar, no podia fer-li veure a l'home dels nassos. Ja, calla i dime ja l'endevinalla. Ai, mira que galant, jo també sé parlar rimant. Tracte fet. El corder serà per a tu i a casa te'l portaré. Però si no l'encertes, el teu nas em quedaré. Salvadoret es va posar molt nerviós. Va respirar fons i va esperar a sentir l'home dels nassos. Què dia? En la casa seré dama, en el balcó soc senyora, en la taula cortesana i al camp llauradora. I sabeu què va passar? No va passar res. No se va sentir ni una agulla, com se sol dir. L'única cosa que se va sentir al cap d'uns segons eren els sanglots de Salvadoret. És que no sé el que és. Perquè Salvadoret, al cap i a la fi, amb tot el seu caràcter, només era un xiquet, res més que això. Un xiquet nerviós i perdut al mig del bosc, davant d'un desconegut. Ai, Salvadoret, l'aigua, Salvadoret, si hagueres dit l'aigua, ara estaries ballant ben content i t'emportaries un corder rostit a casa. I Salvadoret ja no va poder aguantar més i va arrencar a plorar, com només els xiquets saben fer. No plores, Salvadoret, que se'n t'omplirà el nas de mocs i això és ben lleig. L'home dels nassos va agafar i va abraçar entre els seus braços al pobre Salvadoret. En aquest moment, la veu de l'home dels nassos, com un mal presagi, va travessar el bosc i va arribar fins al poble perdut a la muntanya. Quan arriba el primer dia de l'any, ja en tinc 365, i si em pose constipat, atxís! Eixirem tots volant. A primera hora del matí del dia següent, un home desconegut, de capa negra i barret d'ala ampla, abandonava el poble. Ningú va reparar en ell
perquè la gent estava com boja buscant el pobre Salvaoret des de la nit anterior. Salvaoret, Salvaoret, on està, Salvaoret? On t'has ficat? Només Pepet, un xic que no estava massa bé del cap, va reparar en l'estranya figura. I en un moment que li va pegar el sol al cara, va veure una cara plena de nassos. I allà on tenim els nassos totes les persones del món, hi havia un nas blanc i finet de xiquet, un nas rematat per una piga en forma d'estrella. Així que si el darrer dia de l'any no sabeu què fer amb els xiquets i les xiquetes, si estan tots potrosos i tots desficiosos a casa, animeu-los a eixir a les places i als carrers a buscar, ben acompanyats, a l'home dels nassos. S'ha fet de nit i és hora d'acabar, perquè ara ja és el moment que les persones ens n'anem a casa i, a tot cas, qui sap si eixiran els monstres del castell. Si voleu saber més sobre les nostres criatures fantàstiques, hi ha dues maneres. Una, escoltar històries, i l'altra, llegir llibres. Llibres com els que us proposa la campanya d'Espanta la por i de les nostres biblioteques. Per tant, bones lectures i millors històries de por. Des de la regidoria de biblioteques de l'Ajuntament d'Onda hem volgut posar en marxa un any més la campanya Espanta la por. Aquesta campanya té per objecte posar en valor, reivindicar l'imaginari tradicional dels monstres valencians entorn a la festivitat de Tots Sants. Per això, este any hem volgut posar en marxa un gran número d'activitats online per a totes les edats, des de històries de por per a adults fins a videotallers de cuina, maquillatge o contacontes per als més menuts, així com una escape room que permetrà que un any més tots els onters que puguen participar puguen, de la mà de la Biblioteca d'Onda, espantar la por.